Per nosaltres, avui aquí podem mostrar l'avanç de les obres de Milà. És molt important perquè hem de recordar que fa 4 anys, quan vam passar a gestionar aquesta planta, ens vam trobar en una situació molt complexa. Estaven traient els residus fora de Menorca, anaven a Mallorca i, a més, en teníem aquí depilats sense possibilitat de tractament, en tot el que això suposava de cost econòmic i també de cost mediambiental. A partir d'aquest moment ens vam posar a fer feina per reconduir aquesta situació. En poques setmanes es va poder ja començar a fer els abocaments a Milà, perquè s'han recuperat, s'havien fet les obres de millora a la cel·la corresponent, i a final del 2015 ja es va signar el nou contracte de gestió amb la UTE, que actualment la du a terme. A partir d'aquí, per nosaltres hi havia un doble objectiu molt important: fer un bon tractament de residus, lògicament, però també tenir unes instal·lacions de tractament de residus que fossin pròpies del segle XXI, tots els avanços tecnològics necessaris i, a més, amb una planta de residus que fos que una illa reserva de biosfera ha de tenir i que, lògicament, ha de ser un referent. Evidentment, nosaltres volem una planta del segle XXI i hem de voler una recollida de residus també del segle XXI. I això implica haver de contemplar totes les possibilitats. La porta a porta, evidentment, és una de les que hi ha damunt la taula i s'està estudiant. I, d'altra banda, també, si pensam en el futur, m'agradaria destacar que aquesta planta també serà molt innovadora en tema de renovables, repotenciació dels molins, planta de fotovoltaica i també el biogàs. Per tant, jo crec que quan ratllem de futur, ratllem en totes les conseqüències. És evident que el nou pla director de la illa contempla ja una sèrie de tractaments addicionals als que contemplava el pla director actual, que, com bé deia la presidenta, està previst el nou pla director en el moment de la seva aprovació, la cobrició de Milà 2 amb plaques solars, la cobrició també de les instal·lacions i inclús la instal·lació de nous sistemes de tractament, a més dels que ja estan dissenyats a Milà per a la matèria orgànica, per complementar també el tractament de llots i el tractament d'altra matèria orgànica amb una futura planta de biometanització. Jo crec que, a més de les instal·lacions de Milà dissenyades al 2013-2014, postes en funcionament dintre del 2020, l'aposta del Consorci de Residus del Consell Insular de Menorca per al tractament de residus i per ser una illa modàlica amb aquest aspecte estan demostrades ja al nou pla director, que marca reptes molt importants en quant a aquest terme. El tractament de la selectiva d'envasos lleugers és un tema que ha anat creixent a Menorca. De fet, la instal·lació ha tingut que reforçar recentment els torns de treball per donar resposta a aquest increment de selectiva. Estem parlant que tenim una planta de tractament de selectiva manual que passarà a ser automàtica, per tant l'efectivitat serà molt major, no només perquè tractarem la selectiva recollida dels propis ciutadans, sinó la part aquella d'envasos que ve al residu en masses i que no ha sigut seleccionada prèviament als contenidors de selectiva. A mi m'agradaria dir, tornar a la conscienciació ciutadana, perquè aquestes plantes de tractament realment no serien necessàries si es fera una separació en origen total i absoluta. Ja sé que és allò que és el que tots desitgem, però que no arriba, però és cert que avancem en aquest camí. Tindrem en compte que el que estem és en una fase de construcció, de cimentació, com bé ha dit la direcció tècnica, però que tota aquesta cimentació ara du unes fases d'obra. Ara, dintre del que s'enguany, acabarem la part d'obra civil, però inclús a partir del mes d'octubre començarem a rebre els equips que integraran aquestes naus. És a dir, tota la tecnologia, els tròmels, els òptics, separadors, cintes, tota aquesta part de maquinària és el que fa arribar a la pràctica totalitat de la inversió. Queda un remanent que és també per a la construcció de les futures cel·les que comentava també la direcció obra, la cel·la 1, la cel·la 2 i la cel·la 0.